Sembla que el sector comercial comença a recuperar-se. Això, malgrat que els compradors encara són força reticents a gastar. Així ho apunta una enquesta feta per l'Escola Superior de Comerç i Distribució, l'ESCODI. El comerç inicia la seva recuperació, malgrat que es percep un empitjorament respecte a l'any passat dels ànims dels compradors a l'hora de gastar. Així s'extreu d'una enquesta de l'Escola Superior de Comerç i Distribució, l'ESCODI, feta al sector comercial els dies posteriors a l'inici de la campanya de rebaixes. L'enquesta, feta a prop de 500 comerços i a uns 2.000 treballadors, també recull dades sobre l'evolució de les vendes, els marges o els beneficis per determinar la salut del comerç a Catalunya. Tots aquests paràmetres permet a l'ESCODI concloure que aproximadament entre un 10 i un 15% del comerç català gaudeix de bona salut, ja que durant el 2013 han pogut augmentar els marges comercials i els beneficis junt amb les vendes. Que entre un 30 i un 50% del comerç es troba en recuperació, lluitant per mantenir les vendes i els marges tot i que han perdut beneficis. I un percentatge similar, entre un 30 i un 50%, es troben en un estat de salut delicat, perquè li han caigut les vendes i va perdent marge comercial. Tenint en compte les respostes sobre la campanya de Nadal i les incipients rebaixes, l'enquesta diu que hi ha una tendència a la millora respecte a les anteriors campanyes i que el comerç en general es considera en fase de recuperació. L'Escola de Comerç creu positives aquestes dades en comparació a l'anterior enquesta que es va fer sobre la pujada de l'IVA en el sector, ja que el 75% dels encastats van dir que les vendes del 2012 havien disminuït respecte a l'any anterior i ara aquest percentatge arriba només al 35%. Per sectors, la composició de la mostra ha estat majoritàriament en la roba, el calçat i els complements al vestir, en un 31%, l'alimentació en un 19% i un 10% en bellesa i salut.